Dins del grup d'activitats d'iniciació esportiva que ofereix el Poliesportiu Municipal de La Palma es troba el futbol sala. És una activitat que es porta a terme amb dos grups de treball diferenciats segons l'edat dels infants, de P3 a P5 per una banda i de primer a sisè de primària per una altra. És una activitat que es realitza dins de la pista esportiva del poliesportiu i amb la qual es busca una iniciació a aquest esport sense cap tipus d'exigència tècnica ni esperit competitiu. En aquestes classes, als nens se'ls ensenya el xut, la col·locació o els desplaçaments, sempre de manera pràctica. Els monitors de l'activitat són el Ferran Carreras, que actualment està fent el grau superior d'esport i és aficionat a l'atletisme, i el Marc de l'Estal, qui s'encarrega de dur a terme les classes amb els més petits. Tu portes un grup de nens molt petits. Quines edats? De 3, el més petit és de 3 i el més gran és de 5. I com es gestiona un grup així de petit? Home, la veritat és que s'ha de fer, sobretot s'ha de canviar molt d'activitats, a la que veus que ja no es coordina bé l'activitat, l'has de canviar ràpid, i bàsicament fer activitats lúdiques i que no sigui, si no, ningú, no pot haver-hi un perdedor, perquè llavors els nens s'enfaden en si mateixos i és com si, diguéssim, es frustren perquè no han pogut guanyar. O sigui, té que ser zero competitiu. I què aporta? Què aporta als nanos fer futbol sala aquí de forma secular? Sobretot jo intento que es coordinin bé l'activitat, que sàpiguen organitzar, o sigui, que sàpiguen diferenciar la dreta de l'esquerra, que s'aprenguin a comptar també, que s'ho passin sobretot bé i que sàpiguen coordinar els passes, xutar també per dalt. De vegades juguem el de passes, que un joc de passes que és bàsicament marcar-se un gol entre les cames de cadascú. O sigui, us poso per parelles i a veure si es poden ficar la pilota entre les cames de l'altre. Després també a veure qui pot donar-li el pal dret, a veure qui pot donar-li el pal esquerre, i anem variant d'activitats. Quina és la diferència bàsica entre fer futbol sala aquí de forma extraescolar en comparació amb un club, per exemple? Pues aquí el que es busca principalment és que els nens s'ho passin bé, que vinguin aquí, es diverteixin, que aprenguin igualment, que aprenguin a fer els passes, a fer xuts, però no, l'objectiu principal no és el partit, perquè si anessin a un club no jugaríem. Nosaltres aquí el primer que fem per escalfar és que juguin a un joc, és igual que si és Matats, que si és l'Aranya, inclús jo els deixo escollir els jocs i algun dia els hi ve de gust, que s'ho passin bé. Els hi preguntes a qualsevol nano i l'objectiu no és guanyar. L'objectiu és participar i passar-s'ho bé. Mentre que en un club potser els tindrien més exercicis més tècnics, estarien més a sobre, que es facin més exercicis. Potser no jugarem partit, aquí sempre juguem partit. Potser uns dies més, uns dies menys, perquè sempre s'ha d'aprendre igualment, venen aquí a aprendre a futbol sala, i l'han d'aprendre igualment. I llavors és això, que un es basa en la competició del dissabte, l'altre no, i potser l'altre no tenen tant en compte que el nen s'ho passi bé. Aquí sempre es tindrà en compte, l'objectiu principal és que vingui aquí, es diverteixi, que sobretot que tingui ganes de vindre el dia següent. L'activitat extraescolar d'iniciació al futbol sala es realitza tots els dilluns i dimecres de 4:45 a 6:45 de la tarda. Sí.